Bon dia. M'agradaria parlar d'un instrument rar també dintre de la família dels violins. En aquest cas és una obra mestra d'en Ricard Margarit, un luthier català que dintre de la seva carrera ha fet molta experimentació i molta investigació dels instruments de la Índia amb els instruments d'Europa. En aquest cas ens presenta aquest hermós instrument que és una barreja del sarangi, un cosí directe del hèctar, i el violí europeu. En aquest cas un violí de 5 cordes: mi, la, re, sol i un do de viola. Al costat tenim cordes de ressonància que s'afinen per aquí a dalt, i per dintre de l'instrument també tenim més cordes de simpatia o de ressonància. L'efecte és de reverberació amb una sonoritat molt especial. Aquest és el magnífic instrument del mestre Ricard Margarit. Gràcies per escoltar.